este tema no és que s'enteren el senyor Álvaro, la senyora Pérez en el Junta de Portaveus, sinó que l'equip de govern també el coneix amb molta premura, perquè hem de ser conscients que si això ha anat al ple de juny no ha sigut un capritx, sinó que el document de registre d'entrada del Ministeri entra en l'Ajuntament el 3 de juliol. És a dir, que toca ara sí o sí, i que prèviament al contenciós administratiu els tècnics parlen de la possibilitat de presentar un requeriment per a instar l'anul·lació o revocació de la resolució del 20 de juny del Ministeri. Hem de tindre en compte que, a banda de les possibles negociacions polítiques o de les possibles converses amb el Ministeri, no hem de perdre el temps i hem d'anar cremant etapes i començar per el requeriment que, si no és acceptat per el Ministeri i altres vies no donen resultat, s'haurien d'anar al contenciós administratiu. Tots, com estem manifestant, estem per els interessos de l'Ajuntament i del poble d'Alboraya i d'intentar evitar que això, hem d'evitar aquesta situació perquè, com han indicat els portaveus que han parlat en anterioritat, això és molt estrany i hem de veure i treure llum de què és el que ha passat i si hi ha hagut algun tipus de confusió. I aleshores anem a aprovar i a recolzar aquesta proposició.